Nit complicada pel bàsquet Girona, que ha perdut a la segona pròrroga contra el Morabanc Andorra 115-113. Bé, hi ha moltes coses a comentar, reacció en calent, però crec que els punts a comentar són molt clars. L'inici, dolentíssim, només 10 punts, faltava moltíssimes ganes, moltíssima ambició per endur-se la victòria, faltava aquesta agressivitat en la defensa i en l'atac per marcar el ritme ràpid que vol Moncho. No hi ha sigut, no ha existit, i has hagut de remuntar fins a 18 punts després en el segon quart. Que ho has aconseguit, que has fet un segon període excel·lent, que has anat a la mitja part guanyant d'un punt, 47-48. Al tercer quart has continuat una mica en aquesta tònica, has arribat a guanyar de 13 punts. I a partir d'aquí comencen les coses a comentar i més crítiques, més importants. Falta un minut i mig, vas guanyant de 10 i acabes anant a la pròrroga. Primer de tot, els tirs lliures. 23 de 38. 15 tirs lliures fallats. Òbviament, n'anotes 3 més i guanyes. Però no es tracta d'això, sinó es tracta de ser un equip competitiu en aquest exemple. Competitiu no, un bon equip en els tirs lliures, que 23 de 38 és una mica més del 50% i ja està. En un partit en què va amb detalls, necessites aquests punts. És que els necessites. Està a la prova que has perdut de 2 punts a la segona pròrroga. Que si haguessis anotat algun tir lliure en els últims 2 minuts, que n'has tirat 7 o 8, que n'has anotat només 2, si n'haguessis anotat algun més, haguessis guanyat el partit i s'hagués acabat la història. No haguessis acabat de la millor manera, però l'haguessis guanyat. Ja tindries la primera victòria de la Lliga. Doncs bé, què ha passat? Que l'Andorra, que després de venir de 2 partits de perdre 31 punts cada un i anotar només 64 punts a cada partit, te n'anota 115. Però és que ha arribat a anotar-ne 90 abans dels 40 minuts. Per tant, alguna cosa has de millorar. Passa pel tema mental, perquè l'Andorra ha sigut capaç d'acabar de reaccionar i creure fins a l'últim minut, com va dir Joan Plaza, que han de jugar com si fos l'últim partit de Lliga, és a dir, que es guianés tot en el partit en el que estan jugant, i el bàsquet Girona ha de fer una mica el mateix. I jo crec que s'han vist amb aquest avantatge de 10 punts i un minut i mig i s'han relaxat. Quan no ho pots fer? No ho pots fer, perquè el Morabanc Andorra, que sembla un dels pitjors equips de la Lliga ara mateix, amb un triple de camp a camp, inverosímil, i que segurament Rafa Luz no tornarà a enxufar en la seva vida en el que li queda de trajectòria, doncs t'ha portat a la pròrroga i després has anat a 2 pròrrogues, les has lluitat, però ja es veia que l'Andorra estava molt més connectat, estava molt més dins i tenia les coses molt més clares en atac i en defensa. També a comentar a Yves Pons, que l'hem vist fer coses molt diferents que en les 2 últimes temporades a Fontejau. De fet, ha sigut el màxim anotador i el més valorat del Morabanc Andorra, amb 20 punts i 20 de valoració. Queda molta lliga, no és una preocupació que diguis, ostres, que baixem, que perdem, però sí que em fa pensar que l'equip no té l'experiència que ens imaginàvem potser al mes d'agost amb Derek Needham, amb Otis Livingston i Martínez Geben. Queda molt de camí, s'ha de creure, avui l'equip ha jugat millor que les dues primeres jornades, però avui la nit és negra, negra.